Comença ja? Pues parlaré de lo procés de los olives, que és una obra del segle, de finals del segle XV valencià, considerada de l'escola satírica valenciana, per dir-ho així. Val? Hi ha una... Pense que he detectat una deturpació, una manipulació en el incunable o en els incunables que ens han pervingut i intentar explicar per què. L'obra La Príncep és de 1497, publicada a València per Lope de Roca, i és una disputa, suposadament una disputa entre vells i joves, sobre l'aptesa eròtica, amorosa, sexual d'uns o altres. Discuteixen qui, des del punt de vista de la satisfacció femenina, serien millors, si els vells o els joves. Val? La segona edició es va fer en el 1532 a Barcelona i la tercera que conservem és de Onofre Mudèver, també a València, del 61, de 1561. S'han conservat d'aquest incunable de 1497 tres exemplars, un a la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, un segon a la Biblioteca Massarina de París i un tercer a la Biblioteca Municipal d'Avinyó. Curiosament, totes tenen una certa relació amb el nostre món. El de París sembla que no, però sí que ho és a través del Col·legi de les Quatre Nacions, que ara no explicaré, perquè si no anem molt lluny. He tingut accés a consultar, no físicament, però sí a través de reproduccions facsímils o facsimilars o bé de digitalitzacions, de la Biblioteca Massarina de París i de la Universitat Històrica de València, no el d'Avinyó. Aquesta no la puc consultar. Estic en procés de poder-ho veure físicament perquè estic cursant una petició a la Universitat de València perquè em donen permís, perquè no és tan senzill. És un incunable, és una cosa complicada. La qüestió és que, llegint el llibre, em vaig trobar que apareix una parèmia, una dita, dos vegades amb unes petites variacions al llarg del text de lo procés de los olives. És una dita, una parèmia que apareix en altres obres tant de la literatura castellana com de la literatura catalana. Aquí la veieu, car just mala capa, jau bon bebedor. Aquesta no presenta més dificultats, almenys per a mi, no em va fer alçar les orelles, però apareix d'una altra manera, amb una petita variació, i bons bebedors davall mala capa en un altre moment del text. I aquí sí que em va semblar que hi havia alguna cosa estranya, que és la zona que veieu enquadrada en blau, perquè vaig considerar que allò estava manipulat. Si ho veieu, pràcticament a ull nu, directament, ja es veu que la lletra, hi ha algun canvi sobre la lletra gòtica. No és regular. Les quatre lletres que jo veig manipulades són la S de bons i bebedors, la B alta, la E i la B baixa de bebedors. Si comparem amb altres moments del text, veiem que en dolces olives, per exemple, la O és així, perdó, la E és així, la E és així, la E és així, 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 i sempre és igual. Aquesta E no és igual. Vaig intentar ampliar-ho perquè ho veiem. El que jo considero lletra manipulada ho teniu a la vostra dreta, la S, i el que seria la lletra normal a través de tot el text, val? De tot l'incunable. La S manipulada i la S normal. El mateix amb la B, la B és una miqueta més difícil de veure, però també la B manipulada i la B com apareix sempre quan és normal. No us apareix aquí perquè ha fallat la diapositiva o la presentació, però passa el mateix en les altres lletres que us he dit, amb la E i amb la B baixa. Val? Amb la Biblioteca Massarina de París passa exactament el mateix, la S manipulada, i aquí fins i tot es veuen unes restes d'haver estat rascada, de la manipulada, de la S i la lletra normal, i el mateix en la B. Aquí sí que tenim la E manipulada i la E normal. Aquí veieu que acaba cap avall, sense aquest remuntament, que aquí sí que fa el remuntament. La diferència entre els dos pals de la U de la B baixa estan molt pegadetes, aquí estan més distants,
el peçonet va cap a la dreta, el peçonet va cap a l'esquerra, en fi, hi ha certes diferències, es veu la brutícia. Per què, em vaig preguntar, per què aquesta manipulació, que es veu que està manipulada? Evidentment, jo tenia un background, ja havia trobat aquesta parèmia diverses vegades en altres textos de la literatura catalana i medieval, i em vaig preguntar. Aleshores, jo trobava que hi ha una mena de joc d'aparences, tant en el text de lo procés de los olives com en altres textos que ara mirarem encara que sigui ràpidament, hi ha una espècie de comparació entre un element positiu i un element negatiu. Per exemple, en el text de los olives diu que el gat amb gest simple, simple, segons el diccionari Alcover-Moll, significa una de les excepcions, és mansuet, que no tinga malvolença, però l'element negatiu amb què compara és que aquest animal mansuet, el gat, que es presenta com mansuet, prou vegades es rapa. Element positiu, negatiu. El mateix, senyals. En principi, les senyals són un instrument per a comunicar-nos, però quan és element negatiu es converteix en una mentira. Les senyals menteixen. El mateix, menestrals i bons bebedors. Però què és un bon bebedor? Un bon bebedor és un borratxo. Aquí hauria de ser groc i és gris. Perquè és un bon bebedor que passa a ser un element negatiu davall mala capa. Una mala capa és un element negatiu, com hem vist, està en el lloc on li toca. Però el bon bebedor és un borratxo. Alerta. La segona vegada que apareix, en el procés de los olives passa el mateix. Els vells és l'element positiu, perquè qui defensa els vells en aquest moment, en aquests versos, diu que bé, que són llenya seca, però que cremen molt bé la llenya seca i amen amb bon amor. Però els joves no, els joves cremen malament, fan fum i no fan bon amor. I tornem, i torna a comparar bons bebedors, que són els borratxos, amb mala capa. És a dir, torna a fallar l'element comparatiu positiu-negatiu, perquè aquí és negatiu-negatiu. Anem en la literatura castellana apareixen moltes obres, jo he triat la primera no apareix, que és el Libro de Buen Amor. Recordeu que venim del Buen Amor. El Libro del Buen Amor, val? De Joan Roís, arxiprés de Fita, no com els presenta la literatura castellana. Juan Ruiz, arcipreste de Ita. En l'obra apareix com Joan Roís, arcipreste de Fita. Val? Diu, fa tota una sèrie de comparacions, una ratafila enorme de comparacions, i anem a veure, element positiu, en un vil correu pot anar un bon diner, en un llibre lleig pot anar un saber no lleig, és a dir, un saber positiu. En una xenús, que és una niella, és una flor, la llavor d'aquesta flor és negra, per fora aquesta flor és negra, element negatiu, però per fora és més blanc que l'ermini. La cobertera negra, que és una tapadora, oculta farina blanca, element negatiu, positiu, i així tota la resta, excepte un, tornem al mateix, buen bebedor, mala capa, so mala capa, hay un buen bebedor, és a dir, es trenca altra vegada la línia, que és un... La meva hipòtesi, aquí s'ha volgut substituir el buen veedor, o el bon veedor, que és un ofici, persona encarregada de veure com estan les coses d'un ram determinat per comprovar-les i valorar-les. Aleshores, si substituïm bon veedor per bon veedor, aleshores sí té sentit. El bon veedor, aquell que inspecciona del ram que siga la cosa, pot anar amb una mala capa, pot ser una persona pobra que no té massa béns, però és capaç de discernir, de discriminar en el seu ofici el que li toca fer. Què passa? Que en algun moment es va fer una esmena de la lliçó original i es va haver d'esmenar totes les lliçons en tota la literatura castellana i catalana. Allà on apareixia bon veedor, calia posar bon bebedor, trencant per complet la comparació lògica i sistemàtica. Val? Això és la meva conclusió, però no sóc l'únic que ho ha vist. Sebastián de Orozco, en el segle XVI, diu, muy magnífico señor, no sé de dónde vino pensar que de bebedor trueco pluma por licor. L'instrument del veedor, de l'inspector, és la ploma per anar notant les circumstàncies. Però algú, com aquí alerta, diu, magnífico senyor, no sé on de provino, d'on ha sortit això,
de canviar bon bevedor o el bevedor de la pluma per el licor. Clar, perquè era el bevedor. La conclusió, s'ha hagut de sistematitzar la correcció d'una lliçó original que era correcta, que era el bon veedor, del que, el que executa bé el seu ofici, tinga bona capa o mala capa, i una vegada es va fer un cop, la primera, es va haver de fer sempre. I el testimoni és que el procés de les olives ha hagut d'esmenar també aquella lliçó. Val? Hi haurà un continuarà, perquè hi ha més coses relacionades amb el procés de les olives que crec que caldrà analitzar i ho farem més temps. Gràcies.